És una bogeria de la col·lecció Pokémon que hi ha a València, o sigui, ens posarem les fotos. Si alguna vegada heu estat al mercat de Sant Antoni i heu anat a comprar cartes Pokémon, sabreu que ja els preus són bastant desorbitats i hi ha 2 o 3 paradetes. Però el Mercat Central de València és un paradís en comparació. Una bogeria com de plenes estan totes les paradetes. O sigui, mireu, aquesta suposadament és la que hem vist a TikTok i jo ara per ara, o sigui, crec que això és millor que el Mercat de Sant Antoni. O sigui, tenen moltíssimes més col·leccions asiàtiques i per tant doncs, hi ha moltíssima més varietat. És que no sé, estic col·lapsada mentalment. A diferència del Mercat de Sant Antoni, aquí compren cartes. Al Mercat de Sant Antoni no en compren. Aquí en aquesta parada sí, mireu. Quan costa la... 95. Vale, i la ETB de Zenit? Zenit, Sí. dorado. Sí. 80. Vale. Això és superguai perquè et toca com un portacartes sorpresa, o sigui, hi ha com diferents, Jolteon, Vaporeon, etc. I et toca un sorpresa amb una carta promo. Quan costa això? 30 y 35. Vale. Bueno, pues m'emporto això, ¿Cuál quieres? la de Lili. No cap. També podeu comprar cartes individuals, us recomano comparar els preus i jo vaig trobar aquestes joies. Així que per ara compra feta, ara després ja ho obriré. Ho obriré en un altre vídeo. Intriga. He de dir que al puesto on hem comprat la ETB de Crown Zenith hi havia un tio intercanviant cartes. Ah, és veritat, en els jocs aquests, en les botiguetes, intercanvien també. O sigui, això em sembla molt millor que el Mercat de Sant Antoni, perquè els preus són molt més elevats, però molt més elevats, i a sobre ni compren ni intercanvien. Has d'anar ja a la zona de darrere del Mercat de Sant Antoni a intercanviar amb altra gent. O sigui que si passeu per València i esteu aquí un diumenge, no dubteu en venir al Mercat Central de València. És que hi tornaré.